Ei, molt bones a tots, benvinguts al canal què us volia dir després de tant temps, no? Que fa mesos i mesos que no penjo vídeo, no? Doncs què us volia dir? Que falten 6 jornades, tio, 6, 6. I són 6 finals, tio, amb el Barça, el Barça espectacular, Quin nivell, tio, va tenir sort, però quin nivell, tu. El Madrid està pensant en els Champions i es nota perquè no van cardar ni la figa, tio. Després, l'Atlètic de Madrid va perdre, tio, va perdre contra l'Atlètic Club, no? I això es té a celebrar, tio, perquè ara... Oita, ojo, el Sevilla, ojo el Sevilla, tio, perquè va quart sense dir res i estàs 3 punts, tio, a 3 punts del primer, tu. O sigui que, mare de Déu, lo que se viene por adelante, Cuidao, I després, la Juventus està bastant malament i ojo que no es classifiqui per Europa League, Diuen que poden classificar-se per Europa League la temporada següent. I el Cristiano, si veu que l'equip no rendeix, marxarà, però ja té 36 anys ja, tio. I el seu cos està molt en forma, tot el que tu vulguis, tio, perquè té molt múscul, està fort, sí, però ja no és el que era, no? Perquè, collons, ho ha demostrat, tio, que no està rendint al seu nivell i bueno, que aviam què passa aquestes 6 jornades que falten, recordo, perquè la gent, hòstia, ojo, perquè final de temporada, però tens, Fins a l'última jornada, tio, lluitarem per la Lliga, tio, perquè jo sóc culer, perquè m'és igual, tio, o sigui, jo sóc culer perquè hi ha Messi, perquè juguen bé, perquè no són un equip que es té admirar, tio, perquè ha arribat en Koeman, tio, i semblava que no, però cago en Déu, estan lluitant pel títol, ha tingut la mala sort d'Europa, la Copa l'ha guanyat, Ojo, i això la gent no confiava en Koeman. Jo sí, jo dic, hòstia, en Koeman, cuidado amb en Koeman, jo ja ho vaig estar pensant ja des de bon principi, tu. En Koeman, cuidado amb en Koeman, que pot fer grans coses. I també hem tingut sort que Mingueza, l'Araujo, hòstia, són nanos molt joves, tenen la meva edat, en Serginho Dest, una màquina, tio. Va carda uns regates, sembla que ho feia fàcil, tio. I és un lateral que, dona molt joc, passes extraordinaris, té velocitat, saps? Després hi ha el tema... Bueno, Madrid, sí, ja us ho he dit, no?, que ara Chelsea el dimecres, no sé quan, però, collons, porten una setmana o dues que, hòstia, el calendari fa... s'ajunta tot, saps? I, clar, el jugador... Mira, en Modric, un exemple a seguir, tio. Té 36 o 37 anys i està... No ha descansat cap dia. Ahir en Zidane el va canviar al minut 76 per en Marco Blanco, em sembla que es diu, o no sé què, Blanco. I res, el Madrid, tio, des de fa 3 o 4 anys, tio, té la mateixa plantilla. Encara no entenc com poden estar tan bé. Mira, en Ramos, jo crec que no firmarà pel Madrid ja un altre cop perquè demana molta pasta i, bueno, és un problema per en Florentino, tio, que té 34 anys, el pavo, i vol demanar un pastizal perquè és el capità, jo ho entenc, però no són les maneres, tio. Vull dir, s'anirà al PSG, que diuen, o segurament al PSG, i si no marxa es baixarà el sou, perquè el que cobra no és normal, tio. I després, l'Atlètic de Madrid, en Suárez, tio, ara els últims 2 partits no ha jugat. Saps què ha passat? Doncs un empat i una derrota. Així de clar, tio, amb un jugador no es pot dependre un equip, tio, com en Luis Suárez o Leo Messi, veus? En Benzema em carda molta ràbia perquè, hòstia, carda molts gols i salva l'equip i no és admirat.
I en Benzema, hòstia, té el seu, saps? Però li falta l'equip. L'equip no està del tot bé al Madrid. I res, després, xerrem, aviam què passarà, no? Ara, avui han dit que es pot votar per tot el país, vull dir, es pot moure de comarca, tal i qual, no? I jo em pregunto, bueno, això si surt bé, pot anar bé, perquè jo confio, perquè la gent sembla que, hòstia, que passi una mica de tot, no? Perquè eh, hi ha persones, tio, que passen de tot i per culpa d'aquestes persones patim nosaltres, tio. I els joves, com jo, que tinc 21 anys, tio, necessitem sortir, necessitem activitat, necessitem amics, tio, saps? I per culpa d'aquests, perdó, males persones, com dirien sense males paraules, per aquestes males persones, tio, castigats, tio. I la pregunta que em faig, quan durarà això? Jo confio, però jo, si sóc sincer, durarà molt poc, tio. Perquè la gent s'esverarà, s'ajuntarà sense mascareta, me cago en Déu i ja la tenim liada, tio. I això no pot ser, tio. Tenim una mica de cap, tio. No costa res, hòstia. Una mica de pensament abans de fer les coses, tu. Que això m'ho diu molt la meva mare. Pensa abans de fer les coses, tu. I és això, tio. Quan vagis amb gent que no saps res del seu, d'això del Covid, si no l'ha tingut, si l'ha tingut, que si el té, que si no el té, no ho saps, tio, no ho saps. I clar, tens de portar mascareta sempre, tio, i si vas sense mascareta, fes-ho amb distància, almenys no, hòstia, no fotem, així no. I després, tio, espero que aquesta gent canviïn el pensament i res, que ànims i molta força, tio, perquè l'estiu està aquí i jo entenc el govern. Jo entenc el govern que vol obrir l'estiu, que faran exactament com l'any passat, exactament el mateix. Que ara, veus, deixaran sortir així, després obriran terrasses fins a les 10 de la nit, així anar fent una mica allargada fins al setembre. Al setembre, pam, tots a casa, tomar pel cul. Ojalà que no, però tot pinta això, tio. Jo, el mateix que l'any passat, o aquest any, o no, l'any passat, sí. I això em fa ràbia perquè les vacunes, un tema a parlar. Les vacunes, què passa amb les vacunes, tio? Els calés què? Hi ha a Itàlia que es va guardar milers i milers de vacunes per vendre-les i els hi va sortir el tiro pel culata. Home, com es pot fer això, tio? No, fotis, tio. Si tens vacunes, tio, reparteix-les com toca, fes el que et toca a tu, la teva d'allò. No facis això d'amagar. Es pensa que són burros, tio, o què? Sí, els números no enganyen, tio. O sigui, si hi ha tal qual vacunes, les tens de distribuir. No te les quedis, tio. I, bueno, hi ha països com els Estats Units que veus els concerts amb la gent allà pilotonada, sense mascareta, amb la mascareta aquí al nas, i dius, hòstia, sisplau, doneu una mica d'exemple, tio, amb la Becky G aquesta, o hi ha festes així que hi ha molta gent, mare de Déu, tio, que es lia allà i sembla que no, però segur que afecta, tio, ha afectat o algú ha pillat el d'allò i ja està, liada, tio, perquè amunt tots, o quasi bé tots, out. Si no té mala sort de no pillar-lo bé, saps? Però això és una gran història que viurem, jo crec que durarà molt, un parell d'anys ben bons i dona gràcies, tio. Doncs res, perdó per no penjar vídeo abans, però és que tenia de descansar, vaig passar el virus, jo també, saps? Però res, jo ni símptomes ni polles d'aquestes, res. Jo em vaig quedar flipant, quan em van dir positiu, nano.
Em vaig flipar. Tu, pues, nanos, perdoneu, no? I ens veiem a la pròxima. A comentaris vull idees per poder xerrar jo, idees aquí baix, vale? Gràcies per tot, ens veiem a la pròxima, molta salut, molta força i tirar endavant, tio, que això és el més important. Lo de més, el seu temps, tio. Va, nanos, ara és tot, vagi molt bé, adeu-siau!